Per se, perquè és una llengua que estimo tant, que és la llengua que vaig escollir parlar amb la persona que més estimo d'aquest món, que és el meu fill. Quart, perquè molts de vostès, molts de la que han provocat una intransigència i un cinisme històric, han convertit parlar en altres llengües com el català, l'aranès, l'euskera o el galego en un acte revolucionari. I cinquè, perquè hem arribat a un acord històric, perquè això sigui possible. I és un honor pel meu grup, pel meu partit i per mi mateix, orgullós fill i net d'andalusos, ser els primers a fer un discurs inequívocament, íntegrament en català en aquest faristol.